Aquest és el blog de TVB Un Minut, l'espai que des de YouTube explora el món de la poesia visual en format filmet, en format curtmetratge, si voleu, d'un minut i escaig o encara no arriba a un minut. I aquest blog és senzillament perquè pugueu navegar millor pel canal de YouTube. Aquí a la vostra dreta teniu les eines. Les eines són molt senzilles. Pàgines on són els vídeos convidats, que alguna vegada han estat convidats o que fins i tot avui mateix estan convidats, els posts que han estat més vistos, els darrers filmets filmats, i aquí sota, com passa a tots els blogs, teniu en un ordre ascendent, o sigui, del més antic fins al més nou, els vídeos que s'han anat penjant.